Bon dia, veniu a passar un dia amb mi. M'encanta despertar-me a Sant Cugat perquè és tot verd, ens traiem les fundes, ens rentem la cara i ja estem preparades per baixar a esmorzar. Avui hi ha l'avi, per tant esmorzem junts, croissants i una mica de batut, cafè que no falti, mentre xerrem tranquil·lament. Aquí una mica de xapa i pintura, amb lo poc que tinc, que ja veureu que és un dels recados del dia, i més o menys queda una cosa acceptable. Decidir què em poso sempre és alguna mica difícil, però finalment ho traiem i em poso un outfit de tardor, ball de la felicitat, ens calcem i cap al carrer. La primera parada del dia és al Condis, on he de gravar uns quants TikToks, aquí em teniu fent el burro, i entrem al Sephora, passo pel centre comercial i evidentment peco, ja heu vist que no tenia res, i al Zara doncs també vaig pecar. A casa dino lasanya d'espinacs i gaspatxo, llegeixo una mica i anem a fer-nos les ungles. Optem per la manicura francesa, que sempre queda bé, un altre cafè i cap a Tarragona escoltant un podcast. Arribem a la ràdio, que estic superemocionada perquè començo a ser tertuliana del programa de les golfes. Aquí ja era de feina, que em toca